Bé, avui en el taller que tenim de material reciclat anem a utilitzar un recipient de suavitzant que utilitzem per a netejar la roba i la transformarem en un suavi per a jugar a suavibol dins de casa. Anem a fer-ho. Bé, com sempre, per a començar, protegim la taula. Amb un paper de periòdic és suficient. I ara, a veure què necessitem. Un suavitzant, un rotulador permanent per a fer les marques per on tallar, cinta adhesiva, qualsevol ens serveix, unes tisores i un cúter. Sempre que utilitzem tisores i cúter, necessitarem la supervisió d'un adult. Vaig a ficar una miqueta més de llum i començarem el nostre projecte. El primer de tot, anem a fer espai a la nostra taula i us explique. El suavi s'agafa d'aquesta forma. Tenim un mànec i la pilota ha d'entrar per la part de baix del suavitzant. I sempre hem de fer que el mànec siga la part on menys superfície de contacte n'hi hagi. Per això la curva la farem aixina i tallarem per ahí, deixant una corba per tal de, si hem de raspar per terra, no es trenque. Comencem a fer les marques. Com veieu, vaig a deixar una miqueta d'espai ahí per a que siga més fort. Una vegada fetes les marques, anem a retallar. Per a començar a retallar necessitarem un xicotet tall amb el cúter, perquè les nostres tisores no poden perforar aquest plàstic. Llavors comencem. Agafem el cúter i clavem dins del plàstic. Sempre que necessitem ajuda, ho demanarem a un adult. Clavem fort, el retirem, el guardem per a no tallar-nos i continuem amb les tisores. Hem de retallar amb molta cura per tal de no fer-nos mal. Veieu aquesta part d'ací? Aquesta part és on s'ajunten les dues meitats del plàstic i és massa fort. Llavors necessitarem ajuda del cúter per tal de trencar-la. I ja quasi estem. Ja ho tenim. Bé, ja ho tenim. Com veieu, l'obertura ens ha quedat prou igualada, les dues corbes, i ara només ens queda protegir la zona d'impacte. Veieu la corba per a raspar per terra, i ara anem a igualar les vores per tal de no fer-nos malbé. Bé, ja ho tenim. Si vos fixeu, les vores són una mica perilloses. Anem a protegir-les amb la nostra cinta adhesiva. Agafem la cinta i fiquem una meitat per fora de la nostra vora i l'altra meitat la doblarem cap a dins per tal de que tota la vorera del plàstic del suavitzant quede protegida amb la nostra cinta. Així no ens farem malbé. Retallem i adecentem una miqueta i ara fem el mateix amb totes les vores.
I ja ho tenim, ja tenim tot protegit i ara només es queda decorar-ho. Podem posar el nostre nom amb el permanent o podem fer ratlles amb la nostra cinta adhesiva i podem decorar-ho lliurement. També, si teniu un spray a casa, podeu pintar i donar una miqueta una mà de pintura. Però jo vos recomano que si a casa teniu rotoladors permanents, feu amb ells per tal de que quede al vostre gust i amb el vostre disseny personal. Ara només es queda jugar. Llevem el tap, ja que no serveix per a res, i agafem la nostra pilota de tenis. Com veieu, no s'escapa per baix. Llavors el tap no serveix per a res. Si la bola és massa xicoteta, podem deixar-ho. I ara només queda provar-ho. Podem fer diversos jocs. Llançar i replegar amb el mateix suavibol. Sempre que utilitzem el suavibol, hem de replegar la pilota per la part llarga. Ens serà molt més fàcil jugar amb ell. I no importa que estigui al revés. I podem llançar i replegar amb la mà que vulguem. Espero que vos hagi agradat i només vos queda provar-ho a casa. Gaudiu!